Em dic Anna Sevilla, soc l'artista de l'exposició Constants Pacients i bueno, jo he acabat Belles Arts aquest any, aquest setembre, i bé, doncs aquesta exposició una mica recull tot el que havia de ser el meu recorregut a la universitat i una mica vol enfilar els camins o potser recorreguts pels quals la meva pròxima pràctica artística potser bueno, anirà encaminada. Constants Pacients, potser més que una exposició, tot i que òbviament també ho és, més aviat és un recull i potser un espai on la meva intenció era ocupar-lo, és a dir, volia ocupar l'espai per mostrar un procés, més que una obra acabada o una obra finalitzada, concreta. El que vol aquesta exposició i aquesta mostra una mica és mostrar els processos, que al final és, bueno, és en el que s'ha basat tota la meva pràctica artística, i bueno, a partir sobretot de l'experimentació amb les restes, de potser les peces que vaig fent i totes les coses sobrants, les coses que vaig recollint d'un lloc, d'un altre, del carrer, de la brossa, petits elements que trobo a les ferreteries que per alguna raó que tampoc acabo de, bueno, de comprendre o de saber o d'aconseguir del tot, doncs em criden l'atenció i bueno, al final és tot un recull d'aquestes petites coses i el meu plantejament és què se'n pot fer de tot això, a part d'art d'alguna manera. Jo considero que tampoc treballo amb temàtiques i és una cosa que m'interessa fer-ho precisament perquè treballar amb temàtiques limita molt, bueno, potser pot arribar a limitar les pràctiques artístiques i potser les investigacions entorn la cosa de fer art, que al final és una mica el que a mi m'interessa. Jo el que vull és mostrar com les restes que van sorgint de la pràctica i del procés precisament per entendre o potser experimentar una mica què són el que poden els processos. És a dir, no, aquí no hi ha cap temàtica, sinó que va precisament sobre la cosa de fer, la cosa de pensar, de repensar, de reconfigurar, d'agafar d'aquí i allà i aviam què pot succeir. I m'interessa molt això de què pot succeir més que què puc acabar fent, què puc acabar mostrant des del fet de tancar una cosa i limitar-la, bàsicament.